Jaume Camprubí, gourmet. Una de les menjades més corrents al Moianès ha estat sempre el baieton. El cert és que la majoria de les comarques catalanes menjaven aquest mateix trinxat. Els homes anaven al camp a treballar i el seu dinar era una truita de col i patata amb cansalada o botifarra de la tinaia de la matança del porc. A tota Europa hem menjat plats de col i patata. Al cap i a la fi no som tan diferents. I nosaltres hem canviat la cansalada pel pernil. Soc en Jaume Camprubí, des de Sitges. I avui farem el baieton del Moianès, amb pernil. Trobareu els ingredients i la recepta escrita d'aquesta recepta al YouTube que trobareu al final d'aquest vídeo. Com sempre, comencem reunint tots els ingredients. I la col de muntanya, la patata i el pernil són els protagonistes. Pelarem les patates. Hem anat desant-les en aigua perquè no s'oxidin. Preparem una olla amb aigua i sal per afegir-hi les patates després. Les tallem a trossos que tinguin una mida semblant. Més grans, més petites, al vostre gust. L'aigua de l'olla ja bull i posem les patates i les hi tindrem uns 20 minuts o fins que estiguin cuites. Però les vigilarem. El temps és relatiu per la mida de la patata i per la intensitat del foc. Traiem els nervis de la col, ja que al ser més durs, la seva cocció podria ser diferent i ens podrien quedar crus. Només cal treure aquells més grossos, els que es podrien quedar d'usos perquè triguen més a coure's. Calculem que les patates les tindrem uns 30 minuts. Porten un quart i posem les cebes tendres. Tenim dues olles per a fer les cols, una per escaldar-la i l'altra per a bullir-la. Hem salat la primera i com ja bull, apagarem el foc i posarem la col. La tindrem escaldant-se un minut. L'aigua de l'altra olla ja bull. I passem les cols escaldades a l'olla bullent. No ha parat en ningú moment de bullir. Amb aquest pas, les cols sortiran més gustoses. Hem provat una patata i ja estan cuites. Les colem i les reservem.
Com les cebes els saltava una mica, les hem posades amb les cols i ho salem tot plegat. Tallem el pernil a trossets petits. I els saltarem a la paella amb un rajolí d'oli. Els retirem i en deixem uns quants que torrarem una mica més. I posem uns trossos més grans de pernil i els torrarem tots una mica. I un cop cuits els posarem sobre paper de cuina. I reservarem l'oli. Les cebes ja estan cuites i les retirem. Posem les patates en un recipient per a trinxar-les. Les cols també estan cuites i també les colarem. I les ajuntarem amb les patates. I ho trinxarem. Sigui amb una llosa de fusta o qualsevol estri de la cuina una mica pla. També trinxarem la ceba. I l'ajuntarem amb la patata i la col. La ceba ens donarà molt bon gust. També hi afegirem el pernil. I ho barregem. Posem l'oli que hem reservat del pernil en una paella. Tallem i piquem els alls tendres, i els fregim amb un foc no massa alt. No volem que se'ns cremin. I afegim la col i la patata trinxada. I com no hi hem posat pebre abans, ho farem ara. Ja és cuita una banda i tombem la paella. Abans, però, untem el plat amb una mica d'oli. Posem un raig d'oli a la paella i el farem per l'altra banda. Tornem a posar-hi pebre negre. I ara ja tombem a sobre d'una plata. I l'emplatem.
I aquí tenim el balletón del Moianès. I res més a dir que molt bon profit.